Som aquí, tossudament alçats. Jo com a infermera d'atenció primària estic molt il·lusionada amb la independència d'aquest país perquè crec que podem millorar la sanitat que tenim, també pel fet de ser una comunitat més petita i que podem gestionar millor els recursos que tenim. I a mi m'agradaria que l'atenció primària realment fos el pilar de la sanitat en aquest país i que des d'aquí es pogués fer la gestió de la salut d'aquella persona i que, a més, cada persona es autocontrolés i aprengués a cuidar-se de si mateixa. No anar al metge com aquell que va al papa i que li dona el que necessita i li diu has d'anar per aquí, sinó que cadascú es responsabilitzés de la seva pròpia salut. I crec que això ho podem arribar a aconseguir. Som aquí.